jo som de Catalina i ara estic en aquella tinta Sali per fer un parell de bunyals. Jo som la Maria i ara estem preparant la pasta per fer els bunyals. Jo també som la Maria i ara aniré pastant tota aquesta pasta. Sí, poc a poc, vas posant. I som a Sant Joan. A Sant Joan és la tercera edat. La associació és la tercera edat. I com que hem de fer una bunyalada per les verges, avui ho provarem. És de patata i farina, llevadura. N'hi ha que tenen costum de posar-hi moniato, en aquesta no n'hi hem posat. Ah, una estoneta per haver de pastar. Fem gimnàsia 4 dies a la setmana. Després farem tai chi, coral, petanca, excursions. En fem una cada mes. Qualquer soparillo, bingo, bingos, diumenges, i també farem cuina. Enguany ens hem decidit que volem fer cuina. Maria, no. Com va això de la pasta? En casa ferra molt. Per meta farina, no ens aturam. La qüestió és passar-ho bé i moure-nos. Bueno, ara que l'hem acabat de pastar, la pasta ha de tovar una hora. No? Catalina, tu faràs els bunyols, sí, i tu els trauràs. I da, jo vaig a cercar sucre per parar el nostre estar. Vale, d'acord? Molt bé. Ara mirarem si sal i esquelent. Si no esquelent, haurem d'estar un momentet. Sí, està bé. Comença. Mos haurien de sortir tots en forat, eh? No ho sé si sortiran en forat. No surten en forat, Catalina? No. Bona. És el forat més gros. Però tindran el mateix gust si no surten en forat. Qui te va ensenyar a tu fer bunyols? Jo me'n va ensenyar una amiga de fer bunyals. No és que en sàpiga molt, però el que sé, me'n va ensenyar una amiga. Sí. Me'n va ensenyar una lota que li diuen a Catalina Quellos. Perquè ella era molt bunyolera i jo li ajudava. I just de vora-ho, més o menys, em vaig aprendre. Mulles dit d'aigua, però si no mulles el dit d'aigua, no massa aigua, perquè si no això es fitxa. Ja fas així, i llavors... Oh. Tu no tens massa força, això? No. Sortirem molt torrat. No, de fer via. Perquè si no, mos cansarem d'estar a la pella. A part del playback, les persones majors també varen fer espregó de festes. Va ser excepcional, va ser una monada. Mos hi sentiren tan bé i tan ben acollits pel poble que passàrem un gustet. Jo crec que mos va sortir més o menys bé. Tot sempre millorable, però nosaltres vam quedar molt satisfets. I llavors fotos en sordimanes i això, nosaltres no, jo sobretot, ni crec que moltes, no hi molts, perquè també hi havia homes, no crec que ho haguéssim viscut mai. Que ja tens record, a la tercera edat no havia fet mai espregó de festes, que ja tingui record. I va ser una monada. Vam passar molt de gust, de tot. I després vaig ja no anar de parlar. Després va passar massa. Ja m'atén totes les padrines que actuàvem allà amb una falda curta. I no vos imagineu, mos sentíem les madones de tot. De la festa. De la festa, sí. Jo no som d'aquí, i a València ho fem d'una altra manera, però em vaig aprendre aviat. A València es fan de carabassa. Bueno, no sé si per tot, en el meu poble sí. I tu quan eres jove, cantaven serenates? Sí, venien, com ara mateix a les cases dels pobles, tots tenen un balcó. I es venien a cantar serenates als al·lots. Les novietes que teníem, mos feien serenates. I es posàvem baix de la porta de casa i nosaltres sortíem en el balcó.
festa, quan acabaven, tothom els convidava bunyols. I moscatell. I moscatell. Yeah. Bunyols i moscatell. Ja no te'n record que les ja me'n fessin mai de serenetes. No. No. I del teu nòvio què feia? El meu nòvio no els havia fet serenetes, xupars. Bé, però allà els lots que en fan. Ja no te'n record. A més, aquí a Nasta no hi havia balcó. Ah, no? No. Molt val cantar una cançó de les serenetes. Què te feien? Hombre, cantaven clavelitos, les coses de la tuna. Ah, jo amb la meva neta, ara quan se'n va a dormir ja li dic, canten els clavelitos. Clavelitos, això, la tuna. No la molt val cantar? No la fem molt. Ai, dai, l'hem d'ensaiar per l'any que ve. Sí. Molts convendrà. A la coral la cantarem avui, ara, el dia de nou. Ah. Dia de nou fem bunyols per tots els socis, aquí la tercera edat. I cantem, com tenim una coral, cantem totes les cançons aquelles de la tuna. De les tunes. Sí. I després, el més guapo, que encara regalem un clavell a les dones. Totes les dones que estan al sopar, un clavell. I queda molt guapo. Tothom se'n va content. Bueno, ella és la presidenta de la tercera edat i ha d'estar un pap per tot, perquè no li queda més. Jo tinc que donar branca a tothom. Bueno, ja m'han fet a la cuina, però no vol dir això, que jo faci menjar per tot, ni molt menys. No, tots som un equip. No, només és que qualcú s'ha de cuidar, falta això, falta allò altre, però no som la presidenta de la cuina per dir, no, tu, no. Som un equip en totes les coses, en la cuina i en tot. Vinga, nines, que bé que ho teniu ple, vols dur sucre per posar l'os d'estar? Normal, Maria, gràcies. Vinga. Queden guapos, eh? Aquí. Aquí, aquí, aquí. Ma Maria, tu, què fèieu quan éreu petita per les verges? Què fèieu? No, ma mare sempre va fer bunyols. Ah, sí? Sempre va fer bunyols, això sí que fa. El que en vez de fer-los així, deixar no mos feia amb flama, amb crema. Ah, sí, sí. Bunyol de vent. No, aquests però sí. I també te cantaven serenates? Ja, qualcuna, també la me cantaren. Només era jo que no me'n cantaven. Bé, perquè estaves a fora vila, lo millor. No, les amigues diuen que tampoc no la me cantaven. Ah, vale. Sempre n'hi havia qualcuna que cantava. Hombre, si surten dolents, sabem qui té la culpa. És qui l'ha pastat. És qui l'ha pastat. Jo no la vull. A part de bunyals, que el bunyal no era una cosa que se menjés per tot, m'apareix. Se menjava menys magrana perquè quasi totes les cases hi havia un magraner. I fa estona menjaven el que tenien. Més. Ara que també, jo crec que hi havia gent que menjava bunyals, però magrana sí. Magrana me recorda que mos feien explorar magrana i menjaven magrana. Ale, nines, podreu tastar. A més, si són bons. Molt guapos. Almenys tenen forat. Sí. T'han sortit molt de bon color. No trobeu que mos han sortit de bon color? I molt guapos. S'ha acabat. El tenen forat. S'ha acabat i no mos han cremat. Ja està. Ah. Bé. Adéu i vinga. Adéu, adéu. Adéu.